L'Orquestra Simfònica Vallès és una agrupació musical, una orquestra simfònica, formada per 50 membres i va néixer el 1987 a Sabadell, al si dels Amics de l'Òpera de Sabadell, i un any després ens vam formar com orquestra simfònica i una societat anònima laboral. Quan el 1988, l'empresa de l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell van tancar, ens vam veure que teníem a les nostres mans de muntar una empresa pròpia dels treballadors. I la idea inicial era una cooperativa. El que passa és que assessories jurídiques ens van aconsellar una societat anònima laboral. Però el que està clar és que sempre la filosofia i la manera d'entendre l'empresa per part dels treballadors ha estat el d'una cooperativa. El tema de la participació, el tema dels drets i tot això, sempre ha estat aquesta la voluntat. El que ens diferencia de les altres formacions és que nosaltres intentem trencar el marc del concert, el marc tradicional del concert, que ha estat romàs invariable durant molt de temps. Hem incorporat accions escèniques, hem incorporat altres elements que intentem, a través d'ells, que la gent visqui molt més intensament el que representa la nostra feina, el que representa la música. Si aquesta orquestra es manté i ha arribat on ha arribat és gràcies a que són els treballadors, els propietaris de l'empresa. Jo penso que té molts avantatges en aquest aspecte. En altres moments de crisi i tot això no hauria sobreviscut l'empresa. I mentrestant que els treballadors hem lluitat perquè això sigui possible. La Simfònica està en un procés de canvi del que representa passar d'una societat anònima laboral a una cooperativa, i en aquest sentit pensem que l'ARACOP representa un element importantíssim per assessorar-nos per arribar a aquest bon camí a una empresa del que representa una cooperativa, molt més participativa.